for one Cinnabon. Bon dia, senyor David. Bon, bon dia, senyor Manel. Què tal? Com anem? Bé, aquí tarda ja. Ja són quasi són les 2 i alguna. Tu què t'acabes de llevar o què? No, bueno, fa un parell d'hores, perquè som bastant matiners a casa. Parell d'hores A les sobre les 6, 6. 6, un quart de set. De Ah, fet, molt bé. tinc sort, tinc la fortuna de que m'he acostumat a aquest horari i em llevo amb la llum del sol, quan comença a sortir, i amb els ocellets. Ah, doncs Tot mira, jo molt, ara mateix et anava molt bucòlic, tot. molt bucòlic. Jo t'anava a preguntar, perquè com que sé que estàs aquí en el campo, anava a preguntar què et lleves amb els galls, com els Pues grangers quasi, i tal. quasi. Home, Quasi, quasi, no? mira, per sort amb els galls no, perquè igual molestem una mica més. I al final potser li fotria una pedrada al gall. Però els ocellets, de moment, fan una musiqueta molt agradable. Ah, molt bé. Jo també més o menys em llevo cap a aquesta hora, sobre les 6:30 o així. Però no hi ha ocellets, eh? Jo m'he de llevar perquè la pitufa tinc Ah, que preparar les coses abans de que es llevi i ella es lleva aviat. I ja comença a donar guerra en seguida. bueno, tu, és Ah, la, molt la bé. vida de família. Sí, sí. Bueno, pues, escolta, seria primer podcast. Com ho fem, això? Entrevistem al senyor David primer? Vinga, va, comencem així. Vinga. Sí, perquè ja que la idea, hem de dir, no? Posar una mica de context, no? A la gent. I tant, i tant. La idea va ser teva, originàriament teva, no? I abans de que ens posem amb tu, personalment, m'agradaria preguntar-te què, el gossanillo aquest que et va picar de fer un podcast, això ve de llarg o et va venir una inspiració o què? Doncs no, va ser una cosa bastant del moment. De fet, va néixer, l'arrel, va ser una conversa que vam tenir tu i jo al telèfon no fa gaire temps, en què comentàvem una mica, bueno, a part de les nostres situacions del moment, també una mica les nostres idees, paranoies, totes aquestes converses que de tant en tant tenim. I et dic la veritat, em va venir una mica així. És cert que en els últims mesos, per exemple, m'he aficionat a escoltar bastants podcasts. Suposo que això també m'ha influenciat una mica, no? Però, bàsicament, em va venir una mica les ganes de fer alguna cosa amb tu, que nosaltres, bueno, Mhm. fem des de fa gairebé tota la vida, moltíssims anys, però des de fa uns quants anys que estem distanciats físicament, doncs, bueno, hi havia, no sé, tenia ganes, aquesta motivació per fer alguna coseta junts i al final també per al tema en si, no? Perquè és una qüestió aquesta, bueno, ara ho explicarem potser una mica millor, no? De què volem que vagi el podcast, però és una qüestió que ens afecta directament. O sigui, tu i jo al final hem acabat visquent en dos llocs diversos d'on vam créixer o d'on vam néixer i dos llocs, a més, en dos països diferents, dos cultures diferents, dos estils de vida diferents i aquesta cosa, doncs, al final, a part de que és una cosa que la tenim en el nostre dia a dia, és una cosa que a mi em desperta curiositat, el saber com es viu en altres llocs, com és la gent, la cultura, la societat, el viure, no? El fer Mhm. coses en llocs diferents, doncs la veritat és que és un tema que m'interessa, em desperta curiositat
i tinc ganes de descobrir-ne més, no? De les experiències que poden tenir altres persones. Molt bé, molt bé. Uh, hem de dir, no? Diguem-ho ja directament, que tu i jo hem parlat moltes vegades, no? Hem tingut molts Zooms i hi ha molts temes que potser hem tocat, no? Bueno, tu ja saps moltes coses d'aquell lloc on jo visc o jo sé moltes coses que fas, per exemple, que fas vi, a casa i coses així. Uh, volem fer que això sigui com un podcast molt a el que surti, perquè sí, i Molt original, improvisat. i no tenim... Sí, improvisat, aquesta és la paraula. Pot ser que ens repetim, no? Perquè hi ha coses que potser ja les sabem. És interessant. L'objectiu, a part d'entretenir-nos una estona, no? Tu i jo, és també fer que la gent sàpiga d'aquestes coses, no? Si hi ha gent que li interessa els viatges i el viure fora i aquestes coses, si hi ha temes a lo millor que la gent, que nosaltres no parlem perquè a lo millor són molt obvis per ells, però nosaltres ja ho hem parlat entre nosaltres, a lo millor pues, ho poden deixar en els comentaris, si hi ha algú, perquè a veure si hi haurà algú Algú, que miri bueno, a aquest part vídeo, no? de familiars, no? Vols dir? Sí, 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 i, bueno, i ja veurem, I i familiars ja ja veurem, veurem. però bueno, sí. Sí, com et vaig dir, Però bueno, per exemple, li haig d'explicar a ma mare com s'entra a YouTube. bueno, jo encara no li he dit res a ma mare, Per que si li tinc que començar. No, jo explicar el tampoc. rotllo aquest. Però Doncs bueno, sí, la veritat és que sí, sí, totalment d'acord. Com dius tu, sí, potser més que improvisat, diguéssim que la nostra intenció també és que sigui una cosa molt natural, no? sí, exactament, exactament, Perquè, sí, sí. sí, improvisat, però clar, sempre a darrere està clar que hi ha un mínim de feina, no? De preparació. Mhm, Però la nostra intenció sí, és que sigui una cosa molt natural, molt fluida i mhm. que no sigui una cosa molt preparada. Jo crec que tu i jo, la veritat, quan intentarem entrevistar, parlar amb les persones que tenen experiències a explicar-nos, realment tenim curiositat, no? O sigui, no volem preparar-nos un esquema de preguntes, sinó que deixar fluir molt la conversa bueno, que sigui el que vingui. Sí, sí. I bueno, ara ho acabes de dir, dir-li a la gent si alguna persona mira aquest primer capítol, de que hi haurà altra gent, no?, que serà interessant, que no tindràs que veure les nostres cares cada vegada. Hi haurà gent molt interessant de diferents llocs del món, amb diferents backgrounds, no? Bueno, Mm. tu em vas estar dient més o menys la primera llista de gent que tens i és molt interessant, molts temes diferents. I el que em vas comentar tu, no?, que és molt interessant també, és que el tema principal és coses de viatge, però bueno, ho podem fer converses fluides i que comencin amb un tema i poden anar a petar a altres coses que també són interessants. Segur que sí. De fet, és com funciona sempre, no? Quan hi ha també amics que comencen a parlar, comencen des del punt A i al final acaben parlant d'una qüestió totalment diferent. O sigui que Sí, sí, és sí. la millor manera per conversar, sens dubte. Sí, com quan Jo, vam mira, una també... conversa com... Digue'm. No, digues. Bueno, com la conversa aquella que vam tenir ara fa potser un mes o així, que vam començar a parlar de mosquits, després vam acabar parlant de pizzas i no sé què. Xurros. I xurros, exactament, i xurros. Sí, Molt bé. sí. Pues, escolta, faré jo de host. Què et sembla si comencem? Endavant. Va, jo Què fem? estic Fem una petita introducció. Senyores y señores, con todos ustedes, David Soler. Hola, David Soler, què tal? molt bé, molt bé. Estic molt Uh, honorat de la teva invitació. bueno, doncs comencem amb la nostra experiència. Com tu, com bé has dit, som dues persones nascudes a Mataró
que és un poble tremendament maco prop de Barcelona, super maco. I els dos hem acabat petant a diferents llocs del món. Jo he acabat al costat de Singapur, tu has acabat al costat de Florència. Però les nostres històries són diferents. Jo ben bé no recordo els motius del per què ni quines raons tenia. Sé més o menys les bases, però seria molt interessant que una mica al principi expliquessis potser des del punt... Perquè jo diria que el Catalyst és la teva senyora, no? Que és el que et va portar potser una mica cap a marxar. Llavors, què et sembla si expliques una mica el teu background des de que vas conèixer la Sara? Doncs sí, i tant. A veure, diguéssim que sí, d'una part, la Sara, la meva companya, és italiana, doncs està clar que un dels motius per als que hem acabat a Itàlia és aquest, precisament, no? Eh, però et diria que no, tampoc és l'únic, eh? No és, moltes vegades m'imagino que en una situació de parella com la meva s'acaba visquent en el lloc d'origen d'un o de l'altre per aquest motiu, perquè és el lloc d'origen d'un o de l'altre i hi ha doncs, una situació no sé, inclús de disponibilitat habitativa, qualsevol motiu que empeny, evidentment, a anar a un lloc o l'altre. En el nostre cas és cert parcialment, perquè bueno, nosaltres ens vam conèixer a Holanda i després d'estar uns mesos visquent allà vam decidir d'anar a viure a Barcelona, que seria, diguéssim, el meu territori, no? Però tampoc exactament, perquè de fet no vam anar a Mataró, vam anar a Barcelona, o sigui, vam anar una miqueta, entre cometes, a l'aventura, sense conèixer gaire gent, buscant-nos una casa, un apartament nou, i a partir d'allà vam començar a construir una mica la nostra vida. I de fet, el raonament va ser molt semblant quan vam decidir, al cap d'uns quants anys, de venir cap a Itàlia. Teníem tots dos la sensació i les ganes de canviar, de que la nostra època a Barcelona una mica l'havíem ja completat i vam decidir buscar un altre lloc on anar a viure. Tampoc era claríssim venir a Itàlia, és a dir, vam pensar en diversos llocs en altres països, però al final és veritat que tots dos, per motivacions diferents, ens venia de gust venir a Itàlia també. I la cosa que et deia que una mica potser canvia respecte a altres persones és que no vam anar en el lloc d'origen de la Sara, que és Venècia, sinó que vam escollir doncs, Florència. Florència, i per ser més concrets, un petit poble que està a les afores de Florència, que es diu San Casciano, i bueno, doncs ja aquí ens vam quedar. Però vaja, va ser una decisió una mica per buscar un lloc que a tots dos ens pogués agradar i ens pogués motivar, no? I teníem clar que volíem, això sí, volíem canviar una mica, deixar l'ambient urbà, deixar una mica la ciutat i anar a buscar un ambient una mica més rural, en contacte amb la natura, i això ho hem aconseguit. Aquí a la Toscana, a més, és un lloc fantàstic perquè, bueno, crec que tothom més o menys té en ment, no? Com és aquí, com són els paisatges, com és la natura, que està bastant present. És una àrea on, diguéssim, que la vida rural és bastant important encara. I res, vam escollir venir aquí principalment per aquest motiu. O sigui, diries que el motiu era, bueno, per començar a canviar els aires, no? No tanta ciutat, però, vaja, veus, això jo no ho sabia. Jo pensava que vau anar a Itàlia per lo típic, no?, de que potser la Sara tenia una mica de morrinya, no?, que se'n diu això, però pel que em Sí. dius és... No, en part sí, com et deia, o sigui, parcialment sí, però mira, en el cas d'ella, per exemple, jo crec que, a part d'una mica de morrinya, tenia
un repte una mica personal de venir, per la primera vegada, venir a treballar professionalment a Itàlia, perquè ella havia treballat sempre a l'estranger. Mhm. I aquesta cosa me'n recordo que la motivava, no? La va empènyer una mica també a dir, ostres, doncs va, vull provar a tornar a Itàlia. I jo, sincerament, des del moment que vaig començar a conèixer Itàlia a través de la Sara, jo em vaig enamorar de moltes coses d'aquest país. Molts aspectes. És que no és difícil, eh? No és difícil. Sí, vull dir, bueno, després potser, no sé si em preguntaràs alguna cosa al respecte, no? Però molts aspectes de gastronomia, cultura, història, manera de viure, pues, bueno, a mi m'atreia i m'atreu encara moltíssim com a país, com a societat, bueno, com a moltes coses. Tot i que, evidentment, com la gent també es pot imaginar, hi ha molts problemes, aquí, molts defectes, com a tot arreu. No No hi ha vull, lloc perfecte, David. vull idealitzar tampoc aquest lloc. No hi ha enlloc que sigui perfecte. A tots els llocs, per almenys en els que he estat jo, hi ha coses positives, hi ha coses negatives, però, per exemple, Itàlia és un país que jo he visitat com a turista molts cops i és un lloc fantàstic. Una de les coses que jo, per almenys, m'he donat compte després d'haver començat a viatjar més, tu te'n recordes quan nosaltres érem joves, sempre hi havia el típic, jo era dels típics que deia no hi ha lloc millor que casa. I jo també. No hi I ha, no, també. no hi ha lloc millor que Mataró. Aquí és el millor lloc del món, tenim el Sí, millor sí. menjar, tenim el millor... I al final t'acabes donant compte de que sempre hi ha l'amorcito aquest a les seves coses, però als altres Sí. llocs hi ha llocs que tenen millor menjar, hi ha llocs que tenen millor clima i al final és el que dius tu, no? Quan agafes i fas un conglomerat de totes les coses i comences a valorar els pros i els contres i els pros són més importants que els contres. Jo, per mi, per exemple, Itàlia és un lloc, i no perquè tu hi visquis, però és un dels llocs que considero que són dels llocs més macos del món. Per si hi ha algun italià que ens està mirant. Guanyem nous seguidors aquí a Itàlia. No, però escolta, això que deies, jo crec que al final almenys un 90% de les persones a tot el món ho deuen pensar. O potser ho deuen pensar durant un període de la seva vida, no? Això de que Mm. com a casa no hi ha... no estic com enlloc. O sigui, segurament és una idea que molts la portem a dins o Mhm. inicialment l'hem tingut a dins fins que hem començat també a viatjar moltes vegades, perquè Sí, sí. jo crec I, que i, i de vegades gent que ha viatjat es dona compte que vol tornar a casa i el sentiment és encara més fort després. sí. Passa també. Bueno, continuem amb l'entrevista que començo a Endavant. parlar jo i el que ha de parlar ets tu. Quines dificultats vas trobar abans de marxar? Perquè, clar, això no ho has comentat. Tu, quan estàveu a Barcelona, tu tenies un restaurant. Sí. I quan vau decidir de marxar i deixar el rotllo aquest urbà i la vida que teníeu a Barcelona muntada, no només vau deixar un pis de lloguer i tal i pasqual, vau deixar un negoci. Tenies muntat un negoci i tot. Uh, Parla'm una mica d'això i digue'm, abans de fer el pas, quines dificultats més o menys et vas trobar. Doncs mira, sí, no només vam deixar un negoci, sinó també vam deixar una feina, perquè jo estava principalment enfocat en el negoci, la Sara una mica també, però ella tenia la seva feina, una bona feina a més. Eh, Però vaja, va ser una mica, al final, una decisió que potser veníem elaborant des de feia un temps
i també, com t'ho puc explicar ràpidament? A veure, el negoci és veritat que el teníem i que n'estàvem bastant contents, però hi havia problemes també, hi havia dificultats, no va ser fàcil al principi, després vam aconseguir arrencar-lo i aconseguir un bon ritme, però van aparèixer tota una sèrie d'altres dificultats que tampoc m'enrotllaré a explicar ara. I al final, doncs m'imagino que en paral·lel vam decidir doncs, deixar el negoci i també començar, perdó, començar a germinar una mica, no? Aquesta idea de marxar de Barcelona. Doncs, bueno, clar, no va ser fàcil, no va ser fàcil perquè tot aquest procés al final són mesos entre que comences a idear, no? Comences a planificar i després vas tancant qüestions a la vida professional o a la vida personal, no és fàcil, està clar, perquè així com tu ara una mica m'has preguntat més com vam deixar, no? O com vam marxar, això s'enganxa també a com comences a gestionar, a planificar l'arribada en el lloc nou. O sigui, és Bueno, tot un aquesta era la meva següent, la meva pregunta següent. Quines perfecte. dificultats et vas trobar quan vas arribar? Però bueno, Però, bueno, pues mira, ja va, et faig una mica spoiler i t'ho enganxo tot perquè una mica la meva resposta era en la línia de dir el procés de tancar negoci, deixar una casa, començar també entre cometes, despedir-nos, no? De família, amics, de tantes coses, del que és la teva quotidianitat, la teva vida. És un procés llarg i segons en quins aspectes també pot ser complicat, tot i que, evidentment, l'afrontes amb il·lusió, no? Perquè és una decisió, en aquest cas, que vam prendre conscientment i que vam voler. Però és una decisió, perdó, és un procés que dura segurament mesos i que enganxes en el mateix temps amb el procés de començar a crear-te aquesta nova vida. Perquè en el nostre cas, bueno, Itàlia està relativament a prop, o sigui, vam tenir l'oportunitat de venir diverses vegades i començar a planificar el que seria la nova vida, o sigui, buscar una nova... Bueno, primer decidir on anar. Per tant, fer un parell de viatges per inspeccionar el territori, trobar certeses o no respecte al que imaginàvem, no? Dels llocs que havíem preseleccionat. I després, una vegada ja t'enfoques, la teva atenció ja està en un lloc que dius, vale, doncs aquí sí, jo crec que aquest pot ser el lloc on vinguem, doncs has de començar a buscar cases, de començar a buscar una mica, veure com pot ser la teva vida, quins són els punts de referència que pots agafar. Vull dir que jo me'n recordo, moltes coses no me'n recordo, segurament les he ja eliminat, però me'n recordo que tot aquest procés van ser mesos, van ser, potser et diria que fins i tot més d'un any entre una cosa i l'altra. Òssia, veus, jo això no ho sabia. Òssia, vosaltres esteu a Barcelona, decidiu que voleu anar a Itàlia, Sí? decidiu que voleu estar sobre Florència, la Toscana, i llavors què feu? Feu viatges i mireu diferents pobles i tal i pasqual? Doncs sí, mira, jo el que sí recordo i que aquí segurament ve la meva part més de geògraf, que és la meva vocació, almenys estudiant, me'n recordo d'haver passat hores i hores amb Google Maps, inclús amb mapes de paper, que molta gent, molts joves Ah. potser no han utilitzat mai, no? Els mítics mapes plegables. Sí, abans De, n'hi havia abans d'aquests, n'hi joves. havia. Però encara potser en venen alguns. I passar-me hores anar mirant possibles destinacions, perquè bueno, jo o sigui, et podria dir així ràpidament que me'n recordi. Havíem pensat, per exemple, també en llocs com Bologna,
com Roma, com Gènova, com Torino, doncs, clar, tu imagina't, anar, tot el procés d'anar observant, mirant, recopilant informació, intentant entendre com són aquests llocs, veient imatges, o sigui, utilitzant internet també, preguntant amistats que podien tenir informació extra i al final, doncs, bueno, vam, com dèiem abans, no? Vam acabar escollint Florència i els voltants de Florència principalment i el que vam fer va ser venir físicament. Teníem en Queco, que era petit, tenia mesos, acabava de néixer feia poc, o sigui que vam aprofitar els pares de la Sara per apoyar-nos, no? A deixar el bebè i me'n recordo d'haver vingut doncs, almenys un parell de vegades amb el cotxe aquí a explorar la zona, a començar, com et deia abans, no? Fer uns quants quilòmetres, anar veient què ens semblava, les sensacions que ens donava, després anar a agències immobiliàries per començar a preguntar per quines cases estaven disponibles, I perquè llavors vau llogar, vau trobar la casa, bueno, que no era aquesta, no? Una d'abans. vam Vau trobar la trobar la casa. casa, vau llogar i vau deixar l'altra després, no? O sigui, quan estava tot lligat. Sí, sí, sí. Bueno, va ser un lligar les dues situacions, no? Lligar el deixar una casa mentre es trobava Bueno, l'altra. com si ho féssim en el mateix país, bàsicament, el que fa la gent Exacte, exacte. Per si, això si deia abans canviessis de casa a Mataró. que en el nostre cas, jo m'imagino que va ser una fortuna. No estem gaire lluny d'Itàlia, amb una hora i poc amb avió arribes. Per tant, va ser un procés bastant factible. M'imagino que en el teu cas, per exemple, no ho vas poder fer d'aquesta manera, per una qüestió No, de no, però bueno, el meu cas és completament diferent. Ja ho parlarem ja hi inclús, arribaré, ja inclús hi arribaré. psicològicament i altres coses. Uh, Última pregunta sobre el tema aquest. Quan vau fer Sí. el trasllado, com vas enviar totes les teves coses? Mm. Tipus avió, equipatge? Doncs Vas mira, comprar-te un barquito i... al final la Sara i en Keiko van venir amb avió cap aquí i jo em vaig quedar a acabar d'ajudar o de fer la mudança amb una empresa que vam contractar, que hi havia un parell de tios que venien amb una furgoneta supergran o sigui, me'n recordo que al matí vam acabar de carregar totes les coses que havíem empaquetat, tot el que ens emportàvem, que principalment eren objectes personals. Hi havia algun moble, però petitó, poca cosa, tipus un sofà, alguna calaixera, perquè coses molt més grans o no eren nostres o no vam decidir no portar-les. I vam acabar omplint tota aquesta furgoneta i quan vam acabar, que devien ser eren tipus les 11 les 12 del matí, ells van començar a tirar cap aquí i jo vaig agafar el cotxe i també vaig començar a venir. O sigui, vam fer en paral·lel el viatge per carretera, però bueno, cadascú al seu ritme, perquè ens havíem donat cita el dia següent per trobar-nos ja aquí a San Caixano, a la casa on teníem que estar. I, o sigui que al final ens vam acabar trobant jo pel meu compte, la Sara i en Keiko també van arribar pel seu i els de la mudança també per la seva La banda. mudança de Barcelona a Florència per carretera deuria ser una fortuna, no? Suposo. Doncs mira, hòstia, a memòria, més o menys, jo crec que ens va costar sobre els 1.200 euros. Déu-n'hi-do. Evidentment, també hi havia la part de que ells van preparar les caixes, l'embalatge,
Ja, no, no, El és el que carregar, val. descarregar, tot i que jo els hi vaig donar un cop de mà, més que res per a guanyar temps, no? També per agilitzar tot el procés, però bueno, estava tot comprès. Bueno, a veure, és pasta, però tampoc considero que fos molt car, perquè segurament ara costaria molt més. Quan fa d'això, David? Això va ser el 2013, o sigui que ara farà 12 2013. anys. D'aquí poc. Va ser el mes de juny del 2013. 2013, estava jo aquí, el 2013, o... No, el 2013 no me'n recordo. Bueno, jo ja havia començat a viatjar, però no me'n recordo el Mm. 2013 on estava. Si estava a Malàsia o si Mira, estava jo et a un dels diria, altres llocs. jo et diria que no estaves a Barcelona, perquè me'n No, recordo no, que jo no estava. no ens vam despedir, No. no estàvem abraçats plorant a davant de la No te'n furgoneta per vagis, la David! mudança, No, no, no. No, no, això però, segur que no. Me'n però no recordaria me'n després. recordo si estaves on estàs ara o estaves potser... Bueno, no vull fer spoiler, però a Austràlia? No, Austràlia no. No. Austràlia vaig marxar abans. Perquè si no recordes, després d'Austràlia vaig estar una temporada a Barcelona vivint amb en Marc, que va ser Sí. una temporada que no et deixava en pau, que sempre venia al restaurant a fer un cafè i això, i sempre havies de fer-me fora amb l'escombra. Te'n recordes? O Sí, sigui, però Austràlia va ser abans d'això. abans, vale. Però després vas tornar a marxar perquè vas estar a Corea. Sí, sí, sí. Aquí està l'assumpte, que no me recordo si és Corea, si és aquí, però bueno, és igual, ja ho parlarem. Continuem amb tu. Següent pregunta. Ara ja estàs a Itàlia. Són dues cultures que per la gent que no les ha viscut, podríem dir que a simple vista són molt semblants, no? La cultura potser és que ara estic generalitzant molt, perquè si dic cultura espanyola, clar, els catalans i els andalusos tampoc som Sí, iguals, sí. no? Però per dir-ho, per minimitzar-ho una mica, podríem dir els italians, els espanyols, vist des de la perspectiva d'un anglès o un americà, diria, no, són molt semblants, no? Uh, però segur que no. Quines diferències t'han impactat més? Quan vas moure allà? Quines coses que donaves per suposat són completament oposades a la Mm. realitat? Doncs mira, et diria, començaria per el fet aquest que has comentat tu, de que dins de la cultura espanyola hi ha diferències tan grans com pot ser entre un català, un andalús, un basc, un gallec, un madrileny. Doncs aquí passa igual, és exactament el mateix. Inclús a vegades més accentuat, fins i tot. Si tu agafes un sicilià, pot ser completament diferent a un milanès. O sigui, de fet, mira, aquí a Itàlia, segurament la cosa que m'ha sorprès més, perquè potser és la que coneixia menys, i no sé si es coneix gaire a l'estranger, és el fet de que hi ha moltíssims dialectes. Vale? O sigui, nosaltres, a veure si em sé explicar bé amb aquest tema, nosaltres tenim les llengües, perquè tenim espanyol, català, basc, gallec, crec que no me'n deixo cap, però això són llengües, al final. O sigui, són idiomes ben definits, no? En canvi, aquí a Itàlia tenim l'italià, que és l'idioma comú, evidentment, però després hi ha els dialectes. I els dialectes n'hi ha infinitat. O sigui, a cada regió en té un o diversos, perquè a vegades inclús entre pobles que estan a prop el dialecte pot canviar. I no són llengües perquè diguéssim que no tenen un perfil acadèmic, no? Per entendre'ns. Són llengües populars, són llengües que no s'estudien a l'escola, són llengües que es parlen doncs, a casa, en família, entre els amics.
Eh, i n'hi ha moltíssimes i molt diferents, perquè, per exemple, si tu vas cap al nord d'Itàlia, et trobaràs potser la part que està més a prop d'Àustria, Eslovènia o Suïssa, on molts d'aquests dialectes potser s'assemblen o provenen de l'alemany, de l'austríac. Si vas més cap... Tornem-hi, tornem-hi. Vinga, tornem-hi. I hem fet Molt bé. pausa. Pausa. Pausa per problemes tècnics. Ja anirem millorant, això. Ja ho anirem millorant. Què deies? Escolta, què No, deies? mira, me'n recordo, què t'estava dient. T'estava explicant el tema dels dialectes i et deia això, que trobes multitud de dialectes que són molt diferents. Jo, per exemple, he après amb els anys una mica, no el parlo, però l'entenc ja bastant bé, el dialecte de Venècia, o el dialecte Vèneto, que seria tota la regió dels voltants de Venècia, però canvia respecte a si el sents parlar a Venècia que si el sents parlar a Pàdova o a Treviso, que són ciutats que estan relativament a prop. Doncs una mica per tot Itàlia és així. Excepte la Toscana, que seria, diguéssim, l'única regió que no té dialectes perquè, bueno, aquí a la Toscana diuen que ells són els que van inventar l'italià, no? Principalment a través del senyor Dante Alighieri. Però vaja, diguéssim que aquí no trobes dialectes, trobes un accent particular, una manera de pronunciar també que és autòctona de la zona. I una mica també en línia amb el que em preguntaves, doncs, et diria que trobes molta diversitat de cultura, de manera de ser, de viure. Depèn de les regions on vagis. Una mica també com pot passar a Espanya, no? És veritat que si tu fas una anàlisi global, general, entre Espanya i Itàlia hi ha moltes similituds a nivell de caràcter, d'estil de vida. De fet, els italians, quan parlen dels espanyols, una mica parlen i nostri cugini, no? O sigui, els nostres cosins, en el sentit de que se senten ells mateixos molt identificats amb els espanyols. Amb Espanya també hi ha molta admiració. Hi ha un gran amor per tot el que és Espanya, la cultura espanyola, l'estil de vida. Jo crec que també ho tenen bastant mitificat, però bueno, això potser un altre dia ho podem aprofundir millor. I, segurament, si tu, per què visió, si tu agafes qualsevol país europeu o diferents països europeus i comences a fer similituds, jo et diria que, sens dubte, espanyols i italians són els més semblants. Per com viuen, per com culturalment, també molts aspectes lligats inclús gastronomia, manera de ser, hàbits, vull dir, sí, som bastant semblants, en el fons. Una pregunta. Això que em comentaves dels dialectes, Sí, uh, quan et refereixes a dialectes, per jo fer-me una idea, a què et refereixes? Són diferents tipus d'italià, com podria ser, per exemple, el català de Barcelona i el català de Lleida? O estem parlant de el català raro que es parla, que no seria català, l'aranès, per exemple, i el mm, català, que tenen uns similituds, però si parlen els aranesos, quan parlen, no els entens. Que seria una cosa així, eh? sí, principalment sí, tot i que, com et deia abans, depèn, no? Perquè depèn del lloc on vagis, potser el dialecte és molt més semblant a l'italià i és fàcil d'entendre per un italià. Ah. Simplement canvien potser
algunes paraules, algunes maneres de pronunciar-les o hi ha petites diferències. En canvi, en altres casos podem parlar d'una llengua completament diferent. O sigui, que no s'entén gairebé res i que potser no coincideixen quatre cosetes. Llavors, per exemple, si un tio de Milà se'n va al sud no sé, Mhm. qualsevol, Sí, o a Roma o a qualsevol altre lloc, llavors ells què parlen? Llavors parlen en italià, que seria com el de la sí, Toscana, que dius home, tu. tothom parla italià perquè tothom l'ha estudiat a escola i tothom veu la tele, la RAI, no? La televisió Mhm. italiana, i és la llengua vehicular, això no canvia. Eh, una mica, llavors depèn, no? De cada nucli familiar o de cada ambient. Hi ha gent que potser a casa seva, i jo ho he vist, només parlen en dialecte. O amb els seus amics, o a la feina inclús, no? Depèn d'on es trobin. En canvi, la majoria de gent, doncs, bueno, el que fa és utilitzar les dues fórmules. Utilitzen l'italià en el dia a dia i també moltes vegades utilitzen el dialecte. Jo suposo que això deu venir, canviant una mica de tema, això deu venir Sí. de la ciutat-estat, no? Que seria la Renaixença italiana, que cada ciutat era quasi com un país diferent i vulguis que no, és un període on les llengües romàniques ja s'estaven desenvolupant, no? Que a Espanya va passar el mateix, no? El català i... Bueno, el basc és diferent, no? Però el català, el castellà, el gallec van desenvolupar-se diferents perquè eren diferents països, no? Després Espanya va englobar-ho tot, però Itàlia és molt diferent, perquè Itàlia, fins a arribar a la Renaixença, cada ciutat, cada nucli urbà era un país, no? Per dir-ho d'alguna manera. Un Exacte. tio de Florència no era, o per almenys potser culturalment sí que tenia certa relació amb algú de Venècia, però no eren el mateix país, no? Per dir-ho d'alguna manera. No, no. Bueno, al final s'ha de tenir en compte que això que dius tu és cert. A més, si li afegim el fet de que moltes regions d'Itàlia han estat conquerides o han estat sota l'influència de diversitat de pobles, imperis, vull dir, hi ha hagut una barreja, una mescla brutal de tot, però evidentment també de llengua, d'idiomes. I també s'ha de tenir en compte que al final Itàlia com a estat és superjove. O sigui, va ser... Mhm. Hòstia, ara va ser creat, que era el 1851, no sé si estic dient una tonteria, però bueno, potser m'estic equivocant de pocs anys, vaja. En aquell moment és quan es va crear l'estat italià. Abans no existia i, per tant, abans hi havia ciutats-estats, hi havia territoris i inclús aquí, mira, hi ha un concepte a Itàlia que és el campanilismo, que deriva de la paraula campanile. Campanile és la torre on hi havia les campanes, no? O sigui, que Mhm. cada poble tenia la seva església, la seva torre amb les campanes. I el campanilisme el que ve a definir és que històricament pues, cada poble era un món a part. O sigui, tu tenies el teu campanile, que era la teva referència, tu eres d'allà i amb el poble del costat, que potser estava a 5 quilòmetres, pues era un altre món. I moltes vegades hi havia enfrontaments, hi havia divisió, hi havia una separació, no? Per tant, s'ha de considerar això, que aquí, fins a relativament poc temps fa, pobles o regions o zones estaven bastant dividides i cada un tirava per la seva banda, cada un tenia les seves costums, la seva llengua, el seu dialecte, i al final tot això s'ha anat unificant doncs, des de fa relativament poc temps. Però actualment a Itàlia el sentiment
nacional d'unitat és fort o hi ha certes zones que són més separatistes, per dir-ho d'alguna manera, o certes zones que són Eh, més aquesta part d'Itàlia. Jo he sentit, no?, que sempre hi ha, com a Espanya, no?, la típica disputa de que és la gent del nord o la gent del sud, però no és algo molt negatiu, no? És sempre... No sé si realment existeix aquest tipus de... És un país sí. unit o... Ostres, mira, jo després de tants anys et diria que no... O sigui, d'una banda, podríem comparar la situació amb la d'Espanya, en molts casos, però tampoc acaba de ser exactament igual, perquè existeix un sentiment d'unitat italiana. Això està clar, sobretot quan juga la nazionale de futbol, no? De calcio. Però no només. Però al mateix temps hi ha zones en què doncs no existeix aquest sentiment. Per exemple, hi ha una zona que és l'Alto Adige, Trentino Alto Adige, però principalment l'Alto Adige, que seria on hi ha le Dolomiti i que fa frontera amb Àustria. I en allà, que jo hi he estat ara fa poc temps, vam anar a esquiar, vaig veure com efectivament, o sigui, són italians, estan a territori italià, però ells no se senten italians i no parlen italià. O sigui, parlen l'italià com el parlaria un estranger. És molt divertit, no? Perquè tu els sents parlar italià i veus que tenen dificultats, perquè no és la seva llengua, perquè la seva llengua Què parlen? pues seria pràcticament austríac. Hi ha petites diferències, per lo que he entès, però seria austríac. I, i ells fan, en molts aspectes, fan un tipus de vida en què pues o sigui, jo crec que ells consideren que són italians simplement perquè estan en territori italià. Però tenen un règim autònom que és diferent al de la resta d'Itàlia, tenen un estil de vida, una cultura, una llengua, unes condicions bastant diferents a la resta d'Itàlia. O sigui que, per exemple, en aquest cas, També passa. sí, jo crec que ells no se senten italians. Em sembla bastant clar. Amb aquestes diferències, David, quan vas arribar ara, suposo que ja estàs com a... Ets ja mig peu, és italià ja, a mig peu. Uh, una cama ja està italiana i l'altra cama és catalana. Però uh, què t'ha sobtat més? Què va ser més difícil per tu d'adaptar-te? T'has sentit desplaçat o en algun moment o foreigner, per dir-ho d'alguna manera? Doncs no, la veritat és que jo haig de dir que per venir de Barcelona he estat tractat sempre, bueno, no bé, superbé. O sigui, m'han considerat... bueno, és una mica el que et deia abans, no? Ells tenen, en general, molt de mite d'Espanya, ho veuen com un lloc superbo per viure, amb moltes coses positives, i principalment o especialment Barcelona, no? Hi ha un mite italià sobre Barcelona al·lucinant. I clar, jo sempre que he dit, o bueno, hem vist que venia de Barcelona, doncs he estat tractat superbé, tothom m'ha rebut molt bé, m'han... Bueno, i no només per venir de Barcelona, en general la gent ha estat molt, molt amable, molt simpàtica, o sigui, en aquest sentit m'he sentit inclús millor que a casa. Evidentment, en el meu cas, jo he arribat aquí ja coneixent bastant la llengua. Després l'he millorat perquè quan vaig arribar no parlava perfectament italià.
Però vaja, era un avantatge ja. Jo venia ja coneixent moltes coses de la cultura, del país. Quin nivell Després, tenies d'italià quan vas arribar? nivell tipus eh, Conversa, B1, C2, no, no, jo sí, tenia nivell. conversa bàsica? No, a més, tenia un bon nivell, o sigui, podia parlar tranquil·lament amb les persones, entendre'm, fer-me entendre, però Avançat, ja tenies un nivell feia, avançat. tenia mancances i, feia bastants errors gramaticals o a l'hora de parlar. Però vaja, això són coses que després Normal. han anat complint. David, hi ha gent nativa que fa errors gramaticals i que té mancances, eh? Tu te'n vas a Anglaterra i parles amb un anglès que a lo millor no té el mateix nivell que tu. De vegades això passa. Sí, bueno, està O, clar. No, i a més, ara, bueno, segur que si qui ens escolti podrà veure perfectament que he agafat accent italià, tot i que jo no m'ho noto, tothom m'ho diu, i que fico segurament moltes paraules que no són catalanes, són italianes, o jo què sé, o potser faig un matxembrat i moltes vegades em passa, que segur que m'invento paraules que les composo entre les italianes, les espanyoles i les catalanes. a mi em passa el mateix, amb l'anglès. Se'm bloqueja la ment. No sé si... Suposo que quan fem la revisió del vídeo ho notaràs. Ara, per exemple, t'estava fent la última pregunta que et feia i m'estava... El cervell no m'estava funcionant bé i m'estava repetint perquè em surten les paraules en anglès i he de muntar la frase i És és normal, normal, és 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 normal. completament normal. Tant. Molt bé, un parell de preguntetes més. No sé si suposo que farem al final una horeta o així, perquè Déu-n'hi-do Mm. l'estona que parlem. Fem un parell de preguntetes més. Sí, sí, Mm, ja em sap greu, si pel cap. m'enrotllo a vegades perquè com que, com No, que tampoc. no, Moltes de les coses que m'estàs preguntant, evidentment jo no me les he preparat, no sabia res, i moltes d'aquestes qüestions, tot i que siguin la meva quotidianitat, potser no me les he plantejat mai tant, no? Per tant, a mesura que me les preguntes, també me les estic pensant, ostres, estic analitzant una mica, i recordant a la moltes que tanqui, coses. sí, i a la que tanqui el vídeo em sortiran 10 preguntes molt més interessants de les que t'estic fent, David? T'estic fent les preguntes més bàsiques que hi ha, però bueno, és igual, podem fer més vídeos de tu i jo. Mm, I ens anem igual. A veure, pues, què t'agrada més d'Itàlia? Què t'agrada menys d'Itàlia? Sí. Ara, em sents? Sí, què, s'ha T'havia perdut. tallat? T'havia perdut 10, Uh, 10 segons. bueno, no t'has perdut res, verbo rea, lo normal. Següent pregunta, David. Què t'agrada més d'Itàlia? Què t'agrada menys d'Itàlia? Ah, tantes coses en positiu i en negatiu. Però mira, hi ha una cosa que a mi em va sorprendre molt quan vaig començar a viure aquí a Itàlia, positivament, que continuo pensant que és un dels punts forts d'aquest país, que és com ho podria dir, la precisió i la cura en el detall de gairebé tot el que fan, sobretot professionalment. I això es pot aplicar en tants àmbits, no? Però una mica, si pensem, per exemple, perquè la gent m'entengui millor, si pensem a molts productes italians que després s'han fet famosos a tot el món i que són molt apreciats i molt valorats, productes de menjar, productes de vestir, jo què sé, productes de
inclús, per exemple, industrials, no? Com cotxes o un munt de coses que estan fetes amb passió, amb qualitat i sobretot amb això que et deia, no? Amb la cura per el detall, per donar un servei i donar una qualitat sempre màxima, excel·lent. I, hòstia, això ho veus. I ho veus en qualsevol aspecte, eh? O sigui, inclús tu vas al bar i al bar més cutre que hi hagi per aquí, tu demanes un cafè, tu demanes que preparin una beguda. És difícil trobar llocs on no t'ho facin bé, no? On la qualitat del No hi producte no sigui... posin, no hi posin... Exacte, on la qualitat no sigui alta, on no hi hagi atenció per donar un bon servei, un bon producte, una bona qualitat, transmetre, no, aquesta cosa, aquesta professionalitat, i això bueno, em va sorprendre perquè, t'ho dic també sincerament, jo no ho havia vist a Catalunya o a Espanya, no, crec que no és així sempre, hi ha excepcions, o sigui, evidentment hi ha gent que treballa molt bé, hi ha gent que és eh, excel·lent, grans professionals, però com aquí no, de moment no ho he vist enlloc. No sé si potser, per lo que m'ha semblat entendre, en llocs com el Japó es podia trobar també això, però, Mm, però vaja. sí, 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 suposo que sí. També la cultura del treball al Japó és diferent. Allà s'explota molt a la gent. No t'ho diran mai, no ho admitiran mai, perquè són gent molt reservada, però sí, sí. Bueno, I a Espanya això no passa, eh? Te'n vas al bar Manolo del barrio de Santa Margarita de no sé què i et fas un cafè en allà i vas directe al vàter, eh? No, no te'l fan tan bo, però segur. Però sí, eh, aquesta cultura de fer les coses bé, sí, sí, hi ha països. Però bueno, no, què t'agrada? et deia, Això era el... sí, perdona, per tancar aquesta qüestió, amb la referència aquesta al Japó, potser una diferència és que aquí es viu d'una manera més inclús alegre, no? O positiva, és a dir, més passional. No sé si al Japó es viu potser més com una obligació. Però vaja, aquí estic Sí, especulant, sí, sí. per el que conec. Pensa que el Japó és un país que no t'ensenya la seva... Inclús la gent. Tu tens la teva cara personal i ells no t'ensenyen la seva cara real. Mhm. El que tu veus és la cara... inclús tenen paraules específiques per definir el que és la persona que tu veus amb la persona que ells realment són. Tenen tres cares. La cara pública, la cara per als amics i la cara que ells són realment. O sigui, tot és molt privat i tot és molt... Mira, jo l'altre dia li comentava, parlàvem del tema que són molt educats, no? Diuen, em deien, al Japó són molt educats i tal, i els deia, hòstia, doncs a mi em sembla que la gent a Malàsia són més educats que el Japó. I em deien, què dius? I li deia, sí, perquè al Japó són educats per obligació. Exacte, és més una imposició. És una imposició social. Has Ja, de sí, ser sí. educat. En canvi, a Malàsia o a Itàlia o a Espanya, tu ets educat perquè no és una imposició, és una norma moral, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí, En canvi, potser ve més natural és natural, sí, és per, moral, és una per cosa com que... s'entenen les relacions socials. Sí, sí, sí. En canvi, allà i el tema aquest... Bueno, és igual. Per què estem parlant del Japó, David? Hem de parlar d'Itàlia. És com el dels Ah, mosquits i els xurros. Eh, exactament. Va, Què t'agrada menys? exacte, acabo la resposta amb el que m'agrada menys. Mira,
Et diria dues coses, perquè ara estava reflexionant. Una seria l'altra cara de la moneda del que t'acabo de contestar positivament. O sigui, aquest nivell de detall, aquest nivell de perfecció, eh, es pot entendre a vegades també negativament perquè les expectatives són molt altes. És a dir, això de totes maneres pot ser positiu, també, però pot ser negatiu perquè la gent s'espera molt. És a dir, si no a nivell de qualsevol cosa, no? Com es deia abans, de servei, de producte, d'atenció, si no s'arriba a un cert estàndard, la gent de seguida s'enfada aquí. O sigui, s'emprenya, exigeix, té un nivell d'exigència molt alt. I això pot ser positiu perquè t'empeny a tothom a donar tant i a augmentar la qualitat, però també pot ser negatiu una mica perquè sents aquesta pressió, no? Aquesta expectativa que moltes vegades és realment alta. L'altra cosa que et diria, que és potser més un tòpic, que tothom n'haurà sentit a parlar, és, ostres, tantes coses que funcionen malament a nivell burocràtic, a nivell de gestió, a nivell de també problemes amb totes les associacions de delinqüents, no sé com dir-ho, tipus màfia, camorra, andràqueta. O sigui, ho podria resumir dient que hi ha tantes coses que funcionen malament i que podrien funcionar bé i que un diu, hòstia, si funcionessin millor, quin potencial tindria aquest país, no? Perquè no es perdrien infinitat de diners que s'acaben robant, que s'acaben malgastant, que no es gestionen bé. El tipus Vull dir, corrupció sí, és corrupció, bèstia, no? sí, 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 home, sí, hi ha corrupció, i tant, i tant. Eh, Eh, sí, és tipus una Espanya, no? llàstima. Sí, perquè veus que tantes coses podrien funcionar molt millor i que Mm, podria ser realment un lloc molt, molt, molt més bo per millor. viure, amb moltes més, no sé com dir-ho, facilitats per a totes les persones. En canvi, hi ha problemes. Bueno, molts d'aquests problemes són els famosos problemes també amb la burocràcia, lentitud, ineficiència. Vamos, en Bueno, això sí. ja et dic que aquí es supera Espanya, I, Bueno, i, i, per això són com cosins, no? Com deies, que tenen sí, la sí, idea aquesta i, dels i cosins, no? cugini, i cugini spagnoli. Mm. Què, mm, què trobes a faltar de Catalunya? Ara, No, ara, res. ara, ara em mataràs, Mira, amb la mà al cor, t'ho juro, em sap greu, perquè hi haurà gent que dirà, vaya pardillo, el Barça, tio. El Barça? El Barça, sobretot al principi, perquè ara segurament tinc la sort de que els meus fills, que ja són més grans, s'estan aficionant al Barça també, sobretot en Queco, i també la Mar, però principalment en Queco, i he creat un petit monstre i ara pues, vivim aquesta passió junts, no? Però hòstia, al principi, sobretot, trobava a faltar o sigui, seguia els partits, però potser seguia per internet o mirar el resultat o per la ràdio. En canvi, ara els segueixo, intento veure'ls quan és possible i al principi era una cosa que la trobava a faltar, de veritat. No sé, m'imagino l'ambient, perquè, clar, estan aquí, la gent és seguidora d'altres equips, hi ha alguns que coneixen, segueixen una mica el Barça i el futbol estranger, però vaja,
La resta de les persones, el dia després del partit, tant se'ls hi en fot, no? Que no saben ni què ha fet el Barça i una mica tenir aquest ambient, viure aquesta Sí, cosa com la l'ambient, no? sempre, eh, al principi ho vaig trobar a faltar. Què trobes a faltar Sé que menys? aquesta resposta segur que molta gent potser se n'en foten, però bueno. És igual. Què trobes a faltar menys? Hòstia, menys. No, mira, ara, o sigui, per completar una mica la resposta, sigui la de què trobo a faltar més, menys, ficant-me una mica més sèrio, et diria que en realitat n- no, o sigui, ni trobo a faltar tantes coses ni no les trobo a faltar, en el sentit de que, com t'he explicat abans, som eh, dos societats molt semblants culturalment, amb tants aspectes, socialment, la manera de viure, les tradicions, i fins i tot i que hi ha moltes diferències, la gastronomia. O sigui, jo en realitat moltes vegades tinc la sensació de que quasi com que no m'he mogut de casa, no? O sigui, Si no, no no, fos no... per la llengua, seria com estar encara, jo què sé, en un Exacte, no? poble d'Osona, no? O sigui, evidentment que aquí hi ha tantes coses que ja no hi són i al revés, però, però jo no em sento com es pot sentir tu, per exemple, no? O altres persones que viuen en llocs tan diferents o tan distants, no? Inclús el fet de que potser hi ha gent que per poder tornar a casa necessiteu fer un viatge de 10 hores amb avió, no? Jo no, jo és que amb una hora puc arribar. Vull dir que en tots els aspectes no he acabat mai de sentir-me tan lluny. Per tant, no sé. No, aquesta sensació, no? De dir, hòstia, trobo a faltar aquesta cosa, o mira, aquí trobo aquesta cosa que allà mai l'havia experimentat. Jo no ho sé, aquesta sensació no l'he acabat de sentir mai. Bueno, clar, jo ara quan hi penso, he pensat de fer-te aquesta pregunta és precisament pel que tu dius, no? Perquè en el meu cas sí que hi ha canvis molt, molt dràstics i sempre hi ha coses que aquí no trobes, coses que d'allò. Però clar, sí, és que ja hem començat la xerrada dient que són països que s'assemblen molt, no? Llavors és difícil de trobar. Bueno, pues no sé, David, al final com, no sé, hi ha alguna cosa Bueno, mira, perdona, que ara volguessis m'acaba dir? de venir una cosa al cap, que la trobo a faltar, però és per la zona en concret en què he decidit venir a viure, que és el mar. Ah, veus? Sí, sí. Però tu, al mar, la costa més propera, quan la tens en cotxe? Una hora. Ah, Una hora i quart. No és gaire lluny, eh? O sigui, moltes vegades, quan és estiu, nosaltres fem el mateix dia anada i tornada per anar a la platja. O sigui, es pot no fer, està malament. Millor, pot fer millor estàs viver que tranquil·lament. jo. Però vaja, una mica... Sempre he vist, no?, que la gent com nosaltres, que ha crescut al costat del mar, potser tantes vegades no hem sabut valorar aquesta cosa o, no, o l'hem introduït a la nostra rutina de tal manera que ni ens en donàvem compte. I després, si ens toca anar a viure en un lloc on no hi ha el mar, és quan comences a trobar-la a faltar de veritat, no? I una mica això sí que m'ha passat a mi, sobretot quan arriba el període de la primavera, l'estiu, que el temps és xulo. Ostres, tenir la possibilitat de, encara que sigui fer una escapada, no? No, ni per banyar-se, sinó per anar a passejar, per sentir tan a prop el mar, veure'l, o fer una birreta a davant de l'aigua, que és una cosa que
ho hem fet infinitat de vegades, ho podríem haver fet potser moltes més vegades, però al final no ho hem fet potser per això que deia, no? Per donar, no apreciar-ho en aquell moment. I Mhm. ara, sí, ara aquesta cosa es troba a faltar. Sí, pues mira, si tu m'haguessis fet la pregunta aquesta, jo t'hagués dit el mar. I sembla raro, perquè estic en els tròpics i el primer que penses és, però tu, si tu vius en aquí, tens platges superguapes i tal, però clar, jo visc en una ciutat i la zona aquesta sí que tinc platges molt a prop, però no són platges on et pots banyar perquè és l'estretxo de Singapur. Són Mhm. aigües que no són ideals per A més, banyar-te ni res. vosaltres Llavors, teniu molta zona portuària, no? Perquè Singapur sí, sí, sí. crec que és el port més important al món. Vull dir que deu haver-hi quilòmetres i quilòmetres de port, de... Sí, sí, i no et pots banyar. En aquí no et pots banyar. Et banyes i surts amb quatre cames i cinc braços. Llavors, les platges, el més proper a lo que teníem a Mataró, ho Mhm. tinc a 2 hores en cotxe i 2 hores en ferri, que és on vaig a fer lo del submarinisme, no? I són 4 hores. Comparat amb els 10 minuts que tenia caminant de casa meva a la platja, això es nota moltíssim. Però bueno. Bueno, doncs, què fem? Ho deixem aquí, David, perquè em sembla que ja hem fet Va, perquè si no una la bona. gent començarà a dir, hòstia, aquests pesaos, no Sí, acaben sí, mai, sí. s'enrotllen. S'enrotllen i van donant-li voltes a les mateixes coses. Uh, què vam decidir? Ens aconsellem unes cançons i quan pengem el vídeo Sí? posem uns links a la Sí, sí, zona, sí. com es diu, a la zona de comentaris o alguna cosa? Què et sembla? Sí, em sembla perfecte. Vinga, va. Em, què? Vols començar tu? Començo jo? Va, jo tinc una cançó per tu. És d'un grup que es diu Brett, Pa, que seria en català, no? Sí. Brett, i la cançó es diu Guitar Man. Ok. I així dona'm una miqueta de context. Quin gènere musical és o què... Ostres, no et sabria dir. És una cançó de potser dels anys, potser anys 70. Uh, és un grup que té una cançó que a mi m'agrada molt. El que passa és que és una cançó molt depriment i aquesta és la meva segona preferida. I dic, bueno, va, ja que li recomanarem a en David, que no li recomanem la depriment. Però poca cosa et puc dir. És un grup que és molt famós als Estats Units, però no diria que a Espanya... Bueno, clar, jo no sóc un entès, no? En música, potser els més entesos diuen Brett, per suposat. Però és una cançó que millor l'has sentit algun cop, però vaja, no sé. No puc dir gaire cosa, només et puc dir que a mi m'agrada. L'escoltaré. No, d'entrada no em sonen. Després potser si l'escolto dic, hòstia, sí, mira això, però... Va, tinc curiositat. Normalment aquests grups, diguéssim, desconeguts aquí, mm, Mm. moltes vegades són interessants. Què m'aconselles tu? Doncs mira, jo avui faré una excepció en el sentit de que, bueno, jo, perquè tu ho sabràs segurament, però ho sàpiga tothom, no acostumo a escoltar música italiana, espanyola o catalana. O sigui, en aquest sentit Jo vaig tampoc. bastant contracorrent perquè hòstia, un dia en parlarem, potser, però aquí a Itàlia tots els italians coneixen tota la música italiana. És un malson, això de veritat per mi, per un com jo, és un malson. Hi ha el Festival de Sanremo, que tots els segueixen, que seria com una mena, perquè ens entenguem, una mena d'Eurovisió italiana, no? Que és, Italiana. és un event, vamos, un cop a l'any i el país quasi es paralitza. Bueno,
en aquest sentit, jo soc bastant contracorrent i principalment em nutreixo de música anglosaxona, no? Però avui et porto una cançó italiana, perquè Vale. és una cançó, una de les primeres que vaig començar a sentir, que la Sara em va fer escoltar, i que, hòstia, doncs em va agradar, t'haig de dir la veritat, em va agradar bastant. L'autor és molt probable que el coneguis, molta gent el conec, Giovanotti, Lorenzo Giovanotti, que, perquè ha fet algunes cançons famoses a nivell internacional, com per exemple L'ombelico del mondo, que l'hem Ah, sentit la a la cançó aquesta la discoteca sé. mil vegades. De fet, és un cantant que va començar en els anys 80, 90, va començar fent una mica de... Primer, va ser un dels primers que va començar amb el rap o pre-hip-hop, però després va anar derivant cap al pop, principalment, i ha tingut molt d'èxit a Itàlia. Primer amb la gent jove, després, clar, ara, evidentment, ara deu tenir doncs, la nostra edat una miqueta més, o sigui que va evolucionant, no, el seu públic, també. Mhm. Però té aquesta cançó que es diu Un raggio di sole i és una cançó pop molt senzilla, però molt agradable. A mi em va, no sé, o sigui, em va inspirar, perquè em va agradar molt. És una cançó dolça, una cançó també una mica alegre, una mica també melancòlica, perquè bueno, parla d'amor, però, però vaja, principalment no és depressiva, és al contrari, alegre, com indica el nom també, no? Un raig de sol, un raig de sole. I mira, m'he recordat sempre d'aquesta cançó, o sigui que te l'envio perquè l'escoltis, una miqueta de Molt pop. bé, I segurament ja et dic que serà l'última cançó italiana que et recomanaré. Però molt bé. vaja, avui, per ser Jo, el teu jo, dia, és una excepció. molt bé, perfecte. Jo, quan vam parlar d'això de les cançons, jo tenia pensat dir-te la cançó, mira, aquesta cançó em mola, no sé si l'has sentit, però veig que tu t'ho has currat molt i has buscat tota la informació. Intentaré fer-ho Ah, no, bueno, millor la pròxima vegada. no, ha estat bé. No, simplement era per donar-li una mica de context, no? De motivar el per què. Molt bé. Segur, bueno, tu Molt també, bé, David. segur que totes les cançons que em recomanaràs hi ha un motiu, perquè hagis pensat aquesta cançó. Sí, Sí, sí. perquè t'agrada. Ja està. Bueno, És un exactament. motiu suficient. Ja quedarem la setmana que ve i tinc una setmana per pensar-me els motius. Molt bé, David. Pues, ens veiem la pròxima. Sí, la pròxima fem al revés, vale? O sigui, Sí, pregunto jo, m'entrevistes tu. et pregunto Molt tu, bé, molt bé. així Si, i si ja coneixem una mica coneixem més de la teva experiència. l'altra cara de la moneda. I si per casualitat hi ha algú que vegi això quan ho pengem, que sàpiguen que no serem només tu i jo, que continuarem, intentarem buscar altra gent, que ens donguin les seves experiències i els seus punts de vista per fer-ho una mica més dinàmic i diferent. Sí, sí, evidentment, diguéssim que els dos primers episodis havíem pensat, com tu havies dit, no? De fer una mica d'introducció també per fer una xerradeta, perquè se'ns conegui una mica millor, però, vaja, l'idea a partir de podem preveure el tercer episodi és començar a portar gent, no? Gent que ens comenci a explicar una mica les seves experiències i com els hi va o com els hi ha anat a l'estranger. Per tant, és molt probable que la majoria de persones ens comencin a veure a partir del tercer episodi. Segurament, Poden segurament. saltar-se els dos primers tranquil·lament,
Sí. Per cert, que Bueno, i no sé si hem dit com es diu el podcast. pues no ho hem dit. Però jo ja assumia que posaríem al principi alguna cosa així Una xula, intro, però bueno. no? O un... Sí, bueno, Bueno, no sé, va. vols fer els honors? Doncs ens diem, o el podcast es diu De Florència a Singapur, amb Sí, molta imaginació i fantasia. que ni tu vius a Florència ni jo visc a Singapur. Però bueno, Exacte, quedava més exacte. maco, Sí, quedava més maco que dir de San Cassiano a Johor Bahru, bàsicament. sí, hagués sigut més exòtic, però menys, menys atractiu, potser. Exactament. Molt bé, doncs vinga, David, ens veiem la pròxima. Molt content d'haver començat aquesta petita aventura amb tu. Un plaer sempre parlar amb tu. I res, ens veiem d'aquí uns quants dies. Molt bé, vinga, adeu. Apa.